31 de desembre, darrer dia de l'any, darrera cursa de l'any Sant Silvestre 2015. Sant Silvestre Jesús Roquetes. Arribem a la 5a edició amb el suport de Decathlon Tortosa, organitzada per GR7 Jesús i Trail Roquetes, amb la col·laboració especial de Carlos Ripollès, forn artesà i pastisseria Jesús. Apunta a l'agenda, dijous dia 31 de desembre tenim nou recorregut i hi haurà molta festa per als petits i grans, perquè a les 5 de la tarda comencem amb curses infantils, en categories diferents que van de 3-5 anys, 6-7 anys, 8-10 anys i 11-14 anys. A les 6 de la tarda la cursa de 5 quilòmetres pels carrers de Jesús i Roquetes amb sortida des de Jesús Esport, carretera Jesús Roquetes. Hi haurà premis per als 3 primers masculí i femení. Hi haurà premi a la millor disfressa individual i de grup on cal inscriure's al recollir el dorsal. I important, hi haurà un val de 50 euros a Decathlon Tortosa per al primer absolut i la primera absoluta. Tindrem xocolatada, molt però que molt dolça al finalitzar, i per participar un obsequi, la bufanda de la prova, a les primeres 200 inscripcions. Els preus: 5 euros adults, 2 euros menors d'edat. Inscripcions anticipades a Decathlon Tortosa, Aqua Roquetes i Jesús Esport, amb obsequi assegurat. Recordeu i anoteu a l'agenda, 31 de desembre, que no se us oblidi, és la Sant Silvestre Jesús Roquetes. 5a edició, amb el suport de Decathlon Tortosa. Amb la col·laboració de l'entitat municipal descentralitzada de Jesús, Ajuntament de Roquetes, Consell Esportiu del Baix Ebre, Jesús Esport, Aqua Roquetes, t'ho recomanen Antena Caro, Roquetes Comunicació. Sant Silvestre Jesús Roquetes, dijous 31 de desembre de 2015, amb el suport de Decathlon Tortosa, organitzat per GR7 Jesús, Trail Roquetes i amb la col·laboració especial de Carlos Ripollès, forn artesà i pastisseria Jesús. No t'ho perdis i vine!